Però vaig a llegir-ne tres que pense que us agradarà. El primer es diu Serenitat i obri el llibre. Pense que la serenitat és un tret de la personalitat de l'autor, o almenys així a mi em sembla, i crec que ho reflectís molt bé en aquests versos. Serenitat. La lluna, la poesia, les illes i tu. La mar, els estels, el firmament i tu. Itineraris que m'asserenen. El segon poema, Emudir, l'he triat perquè és una sensació que he tingut alguna vegada en somnis i en realitat. Això de voler dir una cosa i no poder resulta de vegades angoixós. Emudir. De vegades tinc por d'emudir i restar presoner de silencis obtusos. I el tercer m'ha agradat per com tracta el tema de la hipocresia, del sistema corrupte i com deixa una porta oberta a l'esperança, que al final és el que realment ens interessa a tots. Es diu O Lennon. O Lennon, quanta raó tenies. Ens amaguem per fer l'amor. Maleducats en la falsa moral de la sotana i el sabre dels poderosos, que campen impunes en la nit tan llarga. Ens criden al res a toc de campana. Som asfixiats, esclaus d'un salari minvant. Ens duen a combat amb himnes patriòtics, que no són del poble, tot per guardar el sistema corrupte que els alimenta. És l'hora de l'aula, del poble, del bes de la rosa, dels llavis a frec de paraula, d'eixir de la boira. Comença a ploure pètals d'esperança. Oh, Lennon, quanta raó tenies. Ens amaguem per fer l'amor.